Ei! Amb tu volia parlar. És que ara he d'anar a fer una cosa i... Sí, t'has d'anar a fotre birres als bars, eh? Això és el que has de fer, no? No, he vingut aquí per demanar feina. Per si necessitaven algú. Però ni m'han escoltat. A mi no em vinguis amb el conte de la llagrimeta, que ja sé com les gastes. Escolta'm, Lluís, que et juro que... Et vaig deixar uns diners per ajudar la teva família i te'ls vas gastar al casino. Que et vaig enganxar, home. Només volia provar sort. Et prometo que et tornaré tots els interessos que et dec tan aviat com pugui. No vull excuses, em sents? Vull que em paguis les 2 mensualitats que em deus. I ja veus que m'enrotllo, I que no et demano que em paguis de cop tota la pasta que et vaig deixar. No puc. Com? Que no t'ho puc pagar. Quan em vas deixar els diners em vas dir que no cobraves interessos. Després vas i em dius que l'1% i després el 5%. Això és jugar brut. Si ho arribo a saber és que no t'accepto els diners. Quins collons. Ara la culpa és meva. Et vaig deixar una quantitat i la vas acceptar. I quan et vaig dir que hi havia interessos, no me la vas tornar. A més, els interessos que t'estic cobrant són uns interessos de merda. Ho sé, ho sé. Perdona. T'ho pagaré tot quan pugui, però ara me n'he d'anar. Et penses que sóc imbècil o què? Ara em dius això perquè em quedi tranquil i així te'n treus de sobre? Doncs no te'n trauràs de sobre, d'acord? A mi ningú se'm pixa al damunt, i tu encara menys. Ho sento, no era la meva intenció. No te'n fotràs de mi, em sents? No te'n fotràs de mi i cobraré el que em deus. Si no, t'hauré de trencar la cara. Em sents?